Hola, descobridors. Avui tornem a Sant Cugat a fer la visita del celler modernista. Celler cooperatiu de Sant Cugat. El celler cooperatiu de Sant Cugat és un edifici modernista del 1921, projectat per l'arquitecte César Martinell i Brunet, al municipi de Sant Cugat del Vallès. El 1921, 51 vinicultors locals, algun d'ells propietaris, però sobretot arrendataris, van fundar el Sindicat Vinícola i Caixa Rural de Sant Medí, cooperativa que tenia com a objectiu principal fer vi. Van promoure la construcció d'un celler cooperatiu per dur a terme la vinificació i conservar-hi el vi fins a la seva venda. L'encarregat, César Martinell, arquitecte especialista en arquitectura agrària. L'obra s'uneix al modernisme gaudinià i al racionalisme noucentista, amb els coneixements etnològics més avançats del moment. El celler cooperatiu era el límit urbà del poble, no? Després de la dècada daurada de 1950, en assolir la màxima producció, va començar a minvar paulativament l'activitat. Hi va haver una important crisi al sector, però sobretot el fet de que el Sant Cugat rural, que fins aleshores vivia del treball del camp, ja començava a transformar-se. En 1988 es va fer la darrera vinificació i es va anar tancant paulatinament els altres serveis agrícoles. Més lluny i surt al pas el que vols i sense cap por, fes un cop de cap.